El Laboratori Tisnar és un projecte del Centre Cívic Cotxeres Borrell que dona suport a les companyies de dansa i teatre. Pren el nom de Valí Artigianer, un intel·lectual polifacètic que feia des de mots encreuats a dramatúrgies, però sempre projectes vinculats amb la cultura i l'art. Estava molt arrelat al barri, que també té tradició teatral. El Laboratori Tisner neix una miqueta junt amb el caràcter del centre cívic, no? O sigui, per una reivindicació veïnal, el centre cívic es va demanar que tingués un teatre i pel fet de tenir aquest teatre, doncs, tot una miqueta gira al voltant de les arts escèniques i l'especialització del centre és aquesta. Els grups fan la sol·licitud per tenir una residència al centre. Si els accepten, a canvi han d'estrenar una obra dins la programació. La companyia Maria la Culpa hi ha estrenat una peça de teatre novel·la, una sàtira inspirada en els culebrots dels anys 80. El laboratorio es genial, o sea, que tenga las puertas abiertas siempre para recibir proyectos, un espacio increíble con instalaciones como esta, o sea, no se puede pedir más, la verdad. Cada any fan una mostra amb els millors espectacles de la temporada. S'hi barregen companyies professionals amb grups emergents. Aquest octubre faran la desena i volen aprofitar per donar-se a conèixer més enllà del món del teatre.